Hola, benvinguts al Mapi Deco Crafts, el vostre canal de manualitats amb productes d'aprofitament. Per tots aquells que no em conegueu, soc la Maria Pilar. Aquesta setmana farem una cosa molt senzilla i ràpida per commemorar la festivitat de Sant Jordi. Simplement un quadret amb unes roses vermelles i una recepta d'un plat molt refrescant i molt ràpid de fer que l'acabem decorant amb dues roses perquè així també la puguem aprofitar per aquell dia. Quedeu-vos a veure el vídeo fins al final. Si us ha agradat, em regaleu un m'agrada, escriviu un comentari, el compartiu amb qualsevol persona que també li pugui interessar i si encara no ho heu fet, us subscriviu al canal. Sobretot, activeu la campaneta per tal que YouTube us avisi cada vegada que pugi un nou vídeo. Us dono les gràcies de tot cor per seguir-me vídeo rere vídeo i ara, sense entretenir-nos més, som-hi! Comencem! Començo desmuntant la bossa i obrint-la. Tot seguit li trec els cordills. I retallo el que és la cara del davant. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips. This is our first time. Silent permission has been granted. Poso la part exterior al damunt de la bossa i la part inferior per baix. Marco la rodona de l'aro petit ben marcada. Tallaré a mig centímetre d'aquesta marca. I faré unes pestanyetes a tot aquest trosset, fins a la marca. I wanna feel the patience in our bodies. I like to tease, but show me that you're open. Anticipation, want it overflow. Un cop les tenim totes marcades, preparem una miqueta de cola blanca i anirem enganxant les pestanyetes. Bé, i un cop està tot enganxat, agafo l'anell exterior i l'apreto. lips more than you will ever say.
Un cop el tenim enganxat, anem a fer un llacet per tapar el ferro d'aquí sota. Ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips, leaning through me, but don't get too close. I wanna feel the patience in our bodies. I like to tease, but show me the jumping, anticipation, wanting to go on. Aprofitant que ve el bon temps, us presentaré una recepta superràpida, una amanida d'arròs amb la que tots els ingredients ja els comprem fets i envasats i només cal obrir. Farem servir un bol d'arròs, en aquest cas he agafat arròs integral amb llavors de chia i sèsam, un pot de llenties cuites, un pot de xampinyons laminats, unes olives també talladetes a rodanxes i una mica de paó. Si tenim ou dur, també li podem afegir, o qualsevol altra cosa que ens hi vingui de gust, com també una mica de pernil salat o fuet, això ja depèn de la dieta que faci servir cadascú. Ho barrejarem tot en un bol, ho he tingut a la nevera, necessitarem una llengua per treure i una per remenar tisores, i a l'hora d'emplatar-ho, qui li vingui de gust es pot posar una miqueta de salsa rosa. Ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips. This is the first time silent permission has been granted. Les llenties les he tret del pot i les he passat per aigua i així queden una mica més sueltes. I wanna know if my body asks a question, will you answer it? I'm ready for my close-up. Yeah, it's perfect timing. I want you to feel it everywhere. No, it's not a mystery. We've been thinking about this, focused on each other's lips. Leaning to me, but don't get too close. I wanna feel the patience in our bodies. I like to tease, but show me that you're open. Anticipation. Vaig a posar-la a la nevera fins al moment de servir. Passo doncs a emplatar. Want it overflow. I want you affected. I want you thinking about it for the next 3 days. And I want you losing all control, needing these lips more than you will ever say.
show me that you're open. Anticipation, wanted it going on. I com no podia ser d'altra manera, el haver fet servir menjar envasat, el que faig és rentar els envasos i guardar-los per una propera manualitat. Aquesta ja es deixa treure l'etiqueta. Per tant, quan fem servir envasos d'un sol ús o que comprem així en petites quantitats, el que hem d'aprofitar és no llançar directament els envasos a les escombraries, sinó que aprofitar-los per una altra cosa i donar-los una segona vida. Bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Tal com us he dit al començament, espero que l'hagueu gaudit o, si més no, hagueu passat una estona entretinguda. Ja només em resta tornar-vos a donar les gràcies de tot cor pel vostre suport. M'acomiado fins a la propera manualitat. Un petó molt fort i cuideu-vos.